Un estudi de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques ha conclòs que el primer pla d'inversions financerament sostenibles de la Diputació de València, executat en 2016, ha generat 1.207 llocs de treball, un pla impulsat pel president Jorge Rodríguez, que va decidir invertir en els municipis el romanent que hauria acabat en els bancs. Estem traslladant a la gent que no només anunciem coses, que no només gestionem coses, sinó quin efecte té. Però la intenció de la Diputació és anar més enllà, i no només hem començat l'IFS, és un programa molt important, però la intenció és avaluar allò que hem posat en marxa, perquè tan important és posar-ho en marxa com avaluar-ho per a donar comptes, per a rendir comptes a la ciutadania. Un 91% de les empreses contractades pertanyen a l'àmbit de la Comunitat Valenciana i un 80% de la província de València. Els sectors amb més impactes econòmics són el de la construcció i el de serveis. Gracias a este plan de actuaciones, al final hemos mantenido básicamente 1.200 puestos de trabajo equivalentes a tiempos completos durante un año, es decir, como si estuvieran todo el año trabajando. Amb els 69 milions d'euros d'este primer pla IFS de la Diputació, s'executaren en 2016 1.581 obres. Si sumem els altres dos plans que han vingut després, són més de 100 milions d'euros els que s'han invertit amb aquesta iniciativa.